Bona vesprada de nou, són les 8:06 d'este divendres especial que estem vivint a la vila d'Ontinyent. Estem molt emocionats perquè ens estem retrobant amb la gran festa dels moros i cristians. Feia 3 anys que no passava això, 1098 dies d'espera que han valgut moltíssim la pena, ja només amb la capitania dels llauradors que hem disfrutat en directe, i ara continuem amb esta gran desfilada cristiana, tot i les 4 gotetes que estan caiguent i l'aire que s'ha girat, que estava previst en este guió. Esteu amb nosaltres a través de l'etiqueta MIC-ONTI22, doncs llegim, sou molts, no donem abast, podríem dir, i estic molt ben acompanyat amb ontinyentins de xoca que viuen la festa amb molta intensitat, com és María José Tornero, què tal? Pues Com estàs passant la vesprada? Molt bé. Entretinguda? Sí, entretinguda. A més, gaudint de la festa d'Ontinyent, de l'entrada cristiana, estem així i no tenim ni fred ni calor, estem de meravella. La mar de bé. I amb Pepe Bas, tota una referència en la festa ontinyentina, perquè, clar, des de l'any 1961, paraules majors també. De ben xiquet de tots, sí. El teu currículum en la festa. I ara el que estem veient baixar en este carrer ple de color i amb aquest poquet de gris dels núvols que sobrevolen Ontinyent en aquests moments, els Guzmans, una fila que va néixer l'any 1979 de la mà de dos grans amics d'Enrique Ferrero, Ayes Ferrero, Ontinyent, i Ricardo Gramatge, que venien d'una altra comparsa, dels contrabandistes. Dels contrabandistes, que per cert tu també has sigut contrabandista. Sí, molts anys, 52 anys. I la van formar en el 79, o sigui, aquesta podríem dir que és de les noves. Sí, esta és probablement de les més recients de la festa d'Ontinyent. I bueno, és el que passa, no? Que d'una comparsa on tot el món està bé, està molt a gust, però de vegades hi ha coses, sorgeixen xicotets problemes, s'agarren molt fort i ara jo me'n monte una. I en eixa dècada del 70, van aparèixer diverses comparses. O sigui, que hi havia molta gent que tenia els seus desacords, que es barallaven un poc, i ara ja en munta una altra, que això, jo no sé si avui en dia si en Ontinyent és fàcil, però formar una nova comparsa... A dia d'avui és pràcticament impossible, a no ser que es canviaran els estatuts de la societat festes. Perquè en l'any 1985, quan vinguérem al Congrés, aprofitant aquest esdeveniment, la societat, diguem que van reformar els estatuts i vam aconseguir, històricament, tindre balança en els dos bandos. Equilibri, no? Tots equilibri. Som 12 i 12 i 12. 24. 12 cristians i 12 moros. I mira, els ha tocat a ells, als Guzmans, que tot i l'alegria d'esta cap d'esquadra, la pluja ja ha fet acte d'aparició. El que estem veient en les camises dels músics de la Lira, que és la de Quatretonda, que és la banda de música que ens acompanya, no és suor, és aigua, i ahí tenim els paraigües, i la pluja està caiguent, part del públic està escampant, va un poquet a més, tal com s'ha comentat Adrià Revert, això estava previst en el guió, la pluja, però no patiu perquè la pluja serà, si tot va com està previst en la previsió de l'oratge, curteta i no afectarà l'ambaixada cristiana, no ho sé, però la capitania mora segurament no. Els cruzados, els croats, són els que fan acte d'aparició. Jordi Fauli, tamborero, diu: com teniu el temps per Ontinyent? En Alcoi el cel està verdaderament gris i s'ha alçat una bona ventolera de port. El que ha fet així un momentit. Clar, és que estem al costat. Jo estava este migdia en Alcoi, me n'he vingut així i ha començat a ploure de valent a l'hora de dinar, però clar, és que estem quasi tocant setembre i és el que toca després de tota la calor que ha fet, i de fet la pluja és benvinguda. Mireu, la nostra companya en Paroltra ja està preparadíssima, impermeabilitzada, podríem dir, i ahí tenim, els Guzmans. I ara hi ha la comparsa Cruzados, una comparsa que, com Pepe Bas ha sigut fundador. Ells el proper any complixen 50 anys i tenen ambaixador i banderer, que tenen una celebració importantíssima. A veure, sempre, quan veig desfilar els Cruzados, tinc que fer una menció especial a una persona que ja no està, que és el que era president de la Diputació, Antonio Asunción. Antonio Asunción va ser un amic personal en l'època i li va agradar tant tot l'ambient que el van convidar i se'n va vindre, es va apuntar Cruzado i va preparar el tratge i va estar un munt d'anys i tots els anys. La veritat és que... T'emociones, Pepe, quan parles d'ell.
t'ho veig en els ulls. Sí, perquè imagina't en l'època anar a la Diputació a que ens ajudaren, a demanar diners, a presentar tot el projecte i a que ens ajudaren. I el president diu, bueno, el que pugui jo ho faig. I quan vam acabar l'entrevista vaig dir, senyor president, vostè voldria eixir a festes en el meu poble? Queda mirant-me, diu, tu saps que jo soc de Manises i jo en Manises no feien moros i cristians. Total, que li preparem el traje, se'n vam a casa el primer any, has vist, ens fica el traje i així més dos agarrats del muscler, Daniel Xilamunt, fent-se quatre palometes. Refrescs, sí. I quan va acabar, me'n recordo tota la vida que vaig presenciar, que abraçada a Rafael Tortosa, que era l'alcalde de l'època, i va dir, Rafael, que bé m'ho he passat, que bé m'ho he passat. I me vaig a repetir, et va dir, segur. I això no té preu, perquè crea una amistat, crea un vincle tremendo. I el trobes a faltar. Sí, sí. Normal. Bé, escolta, com tanta gent que se n'ha anat, Pepe. Sí. Però m'ha ocorrit parlar d'ell perquè va ser emblemàtic el tema, saps? Bé, anem a descansar, és emoció de la bona, records en positiu de la gent que no està, del teu amic fester. Anem a veure com està l'ambient en esta pluja i aquest aire que està caigant en l'avinguda de Daniel Gil. En part, com et trobes impermeabilitzada i com tenim al públic? Esta dona, mira, contenta està. Ja vos heu dit que ni la pluja pot parar la festa. Així anem poquet a poquet incorporant accessoris per a seguir gaudint de la festa. Uns en el xubasquero i altres que porten el paraules. Com el diu? Imma. Imma, eres d'ací d'Ontinyent? Sí. Conta'm un poc, com estàs vivint esta entrada? Pues, dona, després de 2 anys, pues en il·lusió, perquè a mi m'agraden molt les festes. Eres d'algun bàndol en especial, del cristià o del moro? Tens familiars? El meu germà és en el moro i sempre m'han agradat molt les marxes mores. I tu has dit, jo m'agarre el paraigües i caiguen bombes, no? M'ha preparat. Res, a seguir gaudint de la festa? Vale, igualment, a tots vosaltres. En part i enhorabona perquè Imma s'ha quedat a soles en la seva tribuna, pel que veig. Clar, sí. S'ha quedat a soles. No, perquè estan així també, estan encara... I diu este home, no diu este home, no, jo no vull... Clar, és que estan passant per un moment crític en els paraigües, ara. Gràcies, en part. Tu ja vas ben impermeabilitzada, per tu no patir. Jo ja estic preparada per a gaudir i igual que Imma, caiguen bombes. Això passa ràpid. Algun ja hem vist, un poquet de pluja, no és gran cosa, però clar, entre el públic pot molestar. Si s'alcen les banyes les caigues, millor que estiguen allà en el paraigües. Per a què estem així, Maria José? Per oferir-vos la festa en les vostres cases, tranquil·lament, resguardades de la pluja, ara que es preparant el sopar, que són les 8:15, o sigui que estem mel, que es diu. I estem amb les contrabandistes, que estem veient en carrossa. Pep, aquí coneixes. Ha hagut un detall interessant quan estàs parlant, que les xiques, les dones que van a la carrossa estan aplaudint a la gent. Clar. Perquè estan ahí aguantant el tipus. Clar, que és una cosa que passa sempre en les festes. Esta festa no seria res, nosaltres som milers els que estem a través de la televisió disfrutant d'aquest espectacle, però la gent, els mirons de veritat del carrer, els que estan ahí en les tribunes, són el perquè també de la festa i mentre n'hi hagi públic n'hi ha festa. Han escampat, és normal, però encara que molt bé. Contrabandistes, una de les filades més llegenda a la nostra terra, forma part de les festes de molts cristians. S'emociona Pep, està... A veure, quantes llàgrimes portem ja? Encara no hem arribat a l'Equador de l'entrada. A més, jo vull añadir, Ferran, que precisament en el 2010 va ser ambaixadora en Alcoyana. Carmen Canalejas va ser ambaixadora, a més, unes ambaixades de les millors. En el 2010 exactament. Unes ambaixades que encara se'n recorden i Carmen Pastor va ser la bandera. Però Carmen Canalejas com a Alcoyana, bueno, pues Alcoyana, però ja porta molt de temps així en Ontinyent. Són festes germanes, jo crec que les vivim en la mateixa passió, els dos pobles, com tants pobles de la nostra terra, però Ontinyent i Alcoi pot ser per proximitat. I la veritat és que són dues festes que s'han de viure en primera persona alguna vegada en la vida. Sí que és cert que en el tema de la dona, de
treballar una mica més. Per això tenim que estar orgullosos que una alcoiana hagi fet és qüestió de temps. les ambaixades. Anem per bon camí, però és qüestió de temps. Mireu quina esquadra mixta, que és una cosa també que hem parlat avui. Sí, a més hi ha mixta quan parla de gènere, homes i dones. Gent més major i gent més jove. El cap d'esquadra, per exemple, és un xaval que apenas tindrà 18 o 19 anys. Sí. Però bueno, estan ben il·lustrats, que diria jo, no? I contentes. Mirant com mouen la navaixa els majors. Tenen molt bona escola. Anem a posar en valor, no te m'emociones més, que t'has de quedar en ara surtos. Una estoneta. Escolta, l'agrupació musical La Banda, d'Alfarrasí, ens acompanya, els contrabandistes. Sí, que dic que desfilen a ritmo de pasodoble, No es marxen normalment a pasodoble. És l'única comparsa que desfila a ritme de pasodoble. Escoltem el pasodoble amb la música. Portar la navalla, una complicació a l'hora de fer el cap d'esquadra. No tot el món, perquè la navalla és una arma festera que dona molt de lluïment i destaca molt sempre. És complicat també de girar en la mà. Jo quan fan el concurs infantil de cabos sempre dic que els contrabandistes tenien que partir de -10, com a mínim. I després a partir d'ahir anar valorant, perquè si no juguen amb molta avantatge. Quan isca un xiquet d'una xiqueta que li ha agarrat bé la onda al tema, s'emporta el premi sempre. Segur. Els altres queden decepcionats. Mireu la imatge dels músics, en aquest cas de les agrupacions musicals de la vila de Bocairent i de la banda d'Alfarrasí, que acaben de passar per aquests carrers, i quina imatge també més xula, la d'anar tocant contra el vent i contra la pluja, mai millor dit, i contra la manca de públic també. Però els músics són professionals també, són professionals, sí. És una imatge que a mi m'emociona, de baixar la banda, la societat musical, tot i l'oratge. Que per cert, tinc notícies de l'oratge del meu amic Adrià Revert, que ara vos les dona, ara de seguida. No, dic que els té que tindre, és que té que fer molta il·lusió, els té que agradar molt als músics, a pesar de que cobren. Els té que agradar molt per a que estiguin ahí, al peu del canyó, acompanyant-nos sempre. I sempre jo soc un... Digues. Sí, no, Ferran, tenim imatge a Carmen Pastor, que va ser la bandera l'any que Carmen Canalejas, l'alcoiana Carmen Canalejas, va ser apensadora. Que quede clar, que quede clar les protagonistes d'esta festa. Sí. Molt bé. Molt de salera, també. Us deia, tinc informació de l'oratge actualitzada en aquests moments. El que deies tu de la banda de música, Pepe, avui estava llegint en Twitter què diuen Josep, de la societat musical L'Aranya, d'Albaida, que estaran avui així, participant en la festa, i que és un treball que t'ha d'agradar i que t'ha d'apassionar molt, perquè ells no participen potser en una comparsa només, sinó que baixen en dos. I conec casos de 4, de pujar, baixar, tocar i acompanyar en les festes. Així que tot el valor i destacar el treball de les societats musicals que estan en Ontinyent el dia d'avui. I bé, al ritme de Paquito Chocolatero, de Gustavo Pascual Falcó, Paquito Chocolatero.
també és tan nostre i tan festiu Aixina i tan popular ja fora de les festes de moros i cristians. Paquito el Chocolatero, format per una esquadra de contrabandistes, en plan senyor, és una preciositat. Sí? Vinga, anem a escoltar Paquito el Chocolatero. Molt bé, com us comentava, la previsió de l'oratge, segons el meu company Adrià Revert... No mos assustes. No, que estàs pregant. Que mos dona una alegria. Jo t'he dit el que en diu el professional, a més d'ací, d'Ontinyent. Plou poc per al que podria haver sigut, que això ja és positiu. És a dir, podria haver sigut la tempesta més forta i no ha plogut tot el que esperàvem. A pocs quilòmetres al nord està diluviant, caent pedra, ratxes de vent de més de 100 km per hora. Això està passant al nord, m'està comentant Adrià Revert, d'Olleria cap al nord. Xàtiva, per exemple, la costera, està plovent de valent i per tota la ribera. Així pareix que hem tingut la sort de quedar-nos al límit de la tronada. M'està dient Adrià en aquests moments. Gràcies, Adrià, per aquesta informació. És que, clar, ells són tinyentí i també està vivint aquest moment com toca. Així que, de moment, hem de donar gràcies. Que més al nord està més complicat. Mira, m'estan enviant missatges que en Daimús està diluviant. Així que encara tenim sort a Ontinyent, en esta avinguda de Daniel Gil, on sona Paquito el Chocolatero, coses de la vida, amb un poquet de pluja i un poquet d'aigua. I no saps els anys que fa que no sonava Paquito el Chocolatero en una entrada en Ontinyent. Has vist? Sí. Una peça clau. Sempre és un pasoble més dianero, saps? Sí. Sempre més paladiana. Sí. Saps? I clar, que el son en una entrada és molt Mira el xiquet, com disfruta de Paquito el Chocolatero. Bé, som afortunats perquè no està plovent tot el que podria ploure i la tronada hauria pogut ser molt més gran. Així que encara, mira, agraïts. Tenim que donar gràcies. Les 4 gotes, perquè ja, com us comente, a la costera, a la ribera i a la Safor està plovent molt més fort. Molt bé, que estem veient en imatge la següent comparsa ja, que han passat els contrabandistes i que ja s'acosten els fontanos. Ja queda poquet per a la baixa. 1940 es va crear esta comparsa, així que benvinguts, s'acompanya la Societat Artística Musical La Vall de Càrcer i també la Societat Musical de Benicolet. En ells continuem aquesta entrada cristiana. A més, una reminiscència respecte a el que passa en altres llocs. Per exemple, en Alcoi estan els alcodianos. Sí, els alcodians. En Cosentaina estan els contestanos. Sí. O sigui, vull dir, això de fontanos arreplega un poc, vol arreplegar un poc l'essència de poble, des de un poc rememorant l'època medieval, no? O sigui, és tot d'imaginació, però és així. Mira, vaig a saludar a Sílvia Labor. Diu, gràcies, company, per apropar-nos l'entrada. Diu que a Benigànim està diluviant. Estem a prop, Sí, és el que està tallant. Està la cosa complicada. Mireu quina imatge, la carrossa i el cel, per un espectacle que continua i que vos estem contant en directe des de les 6 de la vesprada. En sou molts els que ens esteu acompanyant, així que ara, més que mai, amb aquesta xicoteta tempesta que estem patint a Ontinyent, quedeu-vos tranquil·lament a casa disfrutant d'esta entrada cristiana. I també vos anuncie que a partir de les 10:30 aproximadament estarem també amb vosaltres amb la gran entrada mora que de segur disfrutarem, perquè els mudèjars també m'han dit que van a donar-ho tot, els capitans. Segur que sí, segur. Hi ha molta expectació. Molt bé, anem a conèixer més convidats en la tribuna d'autoritats que estan amb Empar Oltra, com Natàlia Anguix, que és regidora d'Igualtat a l'Ajuntament d'Ontinyent. Conta'ns com està vivint aquestes festes, que són igualitàries, ho estem posant en valor durant tota la retransmissió. Així és, més que mai, enguany és una festa, unes festes de moros i cristians igualitàries, i ara us explicarem per què, perquè Natàlia ens contarà una peça molt bonica que ho tinguem en postproducció. Natàlia, conta'ns de què es tracta. Bé, estem treballant en un documental basat en les Valquíries, que van ser les primeres dones que van desfilar en l'entrada de moros i cristians d'Ontinyent,
I precisament Reis Alborz, la capitana dels llauraors de la capitania cristiana, va ser una d'elles. Nosaltres pensàvem des de l'Ajuntament d'Ontinyent que mereixien aquest reconeixement de tota la societat d'Ontinyent, de la societat també del món fester, que encara que elles són molt conegudes i han lluitat molt des que van començar fa més de 30 anys fins ara per la festa i per la incorporació de les dones a la festa, no han tingut encara aquest reconeixement que des de l'Ajuntament d'Ontinyent i des de la Regidoria d'Igualtat creguem que es mereixen. I quina és l'agenda d'aquest documental? Per a que els nostres també telespectadors puguen tindre-ho en compte, perquè és una peça molt interessant. Què és la propera fita d'aquest documental? Bé, van començar el que és la gravació durant el mes de juny. Hem estat 3 mesos gravant i ara mateix el documental està en postproducció. La idea és poder presentar-lo al mig any de festes de 2023 ja, que estiga dins de la programació de festers. Ja nosaltres estem coordinant-se en el president de la Societat de Festers per a que forme part com un acte molt important dins d'aquesta programació del mig any fester i segurament durant el mes de febrer que con nosaltres celebrem el mig any fester podrem tindre la presentació del documental. I ara una pregunta més com a Natàlia ontinyentina, com estàs gaudint de la festa? Bé, crec que està sent una entrada espectacular, una entrada molt digna d'unes festes postpandèmiques de 2 anys d'espera. Reis Alborz, la capitana cristiana, ens ha presentat una capitania espectacular. Ella estava molt il·lusionada, nerviosa també, però molt il·lusionada. Com hem parlat en ella estos dies, sabíem que ens esperava el que hem vist avui, un espectacle molt xulo, un espectacle meravellós i molt digne també de les nostres festes de moros i cristians. Natàlia, moltes gràcies per atendre. A vosaltres, gràcies. Passar bones festes. Gràcies, Empar. Tenim moltes ganes de veure aquest documental, Valquíries, ho hem comentat així, de les dones pioneres en la festa, que és molt important també per a que les xiques d'avui en dia, de 18, de 20, 25 anys, sàpiguen d'on venim, com va ser aquesta lluita i aquest camí per a que elles avui puguen desfilar tan estupendament com ho fan. Exacte, que la dona sepa que no estava tan fàcil així abans. Clar, i no fa tant, estem parlant de l'any 1987. Van ser dones valentes, Pepe? Sí. Vaig a saludar rapidíssimament, és que ja, clar, tinc el Twitter, que el tenim ja, però que són moltíssims, saps, que esteu així. En Twitter, en l'etiqueta MicOnti22, diu, però gràcies per fer que veig a les festes i ma mare, que està sentada davant la càmera, mira, saluda-la. Tenim a Sergio, que diu que ve veure les festes des del meu poble, des de Brasil, que fa sentir prop de la terreta. Moltes gràcies per fer-ho possible. Gràcies a tu per veure'ns. Mari diu, a punt l'entrada cristiana d'Ontinyent, gràcies. Daniel, gràcies per deixar-me escoltar les bandes. S'encanta la música, vas escoltar-ne moltes. Germans Llorca, gràcies per traure'ns amb el comboi que ens fa la tele i els que s'han quedat a casa tan contents d'haver-nos vist. Ha sigut un plaer. Elena també destaca els tornejants que hem vist abans en la capitania, no només Ontinyent i Algemesí, també diu que l'Alcúdia i també la Sueca, el ball dels tornejants. I Campsin, que és un espectador, ens parla de la marxa cristiana Pals als Maseros, que recull un tros de la muixaranga i que ens dona l'enllaç per escoltar-la. Un gran espectador, Campsin, que sempre està ahí apuntant. Què més tenim per ahí, Maria José? Pues mira, tenim a Pepe en el Facebook de la Televisió Comarcal, Aldo, que diu, Pepe, tenem bons mestres. Aldo mos diu, Aldo re, Pepe, tenem bons mestres. Això va per a Pepe. I després també el Román, que pena que llueva, i molta gent que està dient això, que pena que està ahí la pluja, però bueno, està aguantant. Ell és el secretari de la Societat de Festes. Molt bé. Moscardó. Sí, Javi Moscardó, que també va ser capità dels Fontanos, l'últim capità dels Fontanos. Exactament. Bé, mira, parlant d'igualtat, els Fontanos són 50% homes i 50% dones. Més equilibrada la cosa no pot estar. Manuel Carceller està seguint des de Castell de la Plana esta retransmissió. Gràcies. Jesús Cuquerella diu, esperant que no ploga per a veure la fila amb els àrabs. De moment ja ha mainat la cosa i està tot molt millor. I en imatges tenim a l'ambaixada. No? Aquí, a veure, què està passant així? No ho sé. Pep i Maria José, a qui hem vist?
Ui, que ara que us José caigueu, Ra, no que és el conteu. ambaixador dels arquers, Vale, anem a parlar. A Mos ha l'audiència pare- quasi no hi ha secrets. mos ha aparegut ahir en l'esquadra Pareixia oficial molt. dels Fontanos. Ah, que pareixia que era ell, clar, ha sigut una visió que has tingut. No. No. És ell. Ah, és ell. Pues no sabem. O sigui, que Lo que passa que li- ha doblat. No és ell? Claro que és ell. Pues li donarà temps a doblar. O pareix ell. Pues té un paregut brutal. És un pareu brutal, sí. Bé, ho averiguarem, Quin misteri. Imagina't tu que té un doble, un bessó, a lo millor. Tots tenen un doble, Clar, això vaig sentir l'altre dia. Jordi, Ballester diu des de Banyeres de Mariola, seguint a punt l'entrada. Nosaltres vam ser els primers que la pandèmia no ens va deixar eixir i els primers en eixir després. Bones festes a tota la gent d'Ontinyent. Bones festes també les que heu tingut en guany a Banyeres, Jordi. Diu Campsing que al Coi també van tindre mariners, que s'hem vist fa uns minuts a la comparsa dels mariners. Y Vicente, digo, la retransmisión de la entrada es un gran ejemplo de información de proximidad que tenemos que hacer desde los medios públicos valencianos. Escolta, es que ens encanta que es diguen coses boniques. Aquí no li pot agradar això, Pepe. Bueno, a veure, fugint un poc de lo que és el programa oficial, si tens alguna anècdota que contar, algun nom que comentar, pues sempre els que estan escoltant-nos, els que estan veient-nos, sempre també els agrada, que no sigui tan formal tot. Clar, és que hem de rebaixar un poc el protocol sí, en totes les festes. I també hem de descansar, Maria José i Pepe, hem de descansar perquè hem d'hidratar-nos, hem de començar a pensar què és el que volen sopar, així que tenim una publicitat meravellosa per a pensar-ho, i vostès també. Tornem de seguida. Fins ara. Ja cau la nit així a la vila d'Ontinyent, una ciutat que portava 1098 dies esperant que arribara aquest moment que estem vivint en directe des de les 6 de la vesprada. La gran entrada cristiana dels moros i cristians d'Ontinyent 2022. Teníem moltes ganes de dir-ho, més ganes de disfrutar-ho i ho estem fent la mar de bé al costat d'ontinyentins i ontinyentines que estan compartint amb nosaltres les seues emocions. És el cas de Maria José Tornero, Aixina és. que està al meu costat, que estic encantat, perquè és que, a més, te coneixes tot i a tot el món, clar, és que eres d'ací, d'Ontinyent. Clar, perquè mira, en estos moments, Sí. els almogàvers, i vull dir que Manolo Penaltes va ser capità, son pare també, Sí. i bueno, pues, també ha sigut president de la ciutat de Festers. El pare, també, sí. també va ser, també. Sí. Dels almogàvers I president de la Puríssima. que baixen en estos moments per l'avinguda Daniel Gil, on ens trobem contant-vos esta gran festa, acompanyats de la Unió Musical d'Atzeneta d'Albaida i de la banda primitiva del Palomar, i que estan fent esquadra i estan comentant Pepe. Clar, que jo t'estic dient Pep. Pep, com tu. Pepet. Com tu vulguis. Vas, fester de tota la vida, està a punt d'eixir, per cert, ara en contaràs, que tens ja el vestit preparat per a esta nit, i les cares d'alegria dels caps d'esquadra i de les esquadres, les almogàvers. A més, això que acabes de dir és un detall que sempre recomanem als xiquets. Este matí en l'altre infantil anava a dir una sorpresa, estigueu relajats, si esteu disfrutant. I al final, agarrant el ritme de la sorpresa, no? És molt important. Un cap d'esquadra i una esquadra tenen que transmitir. Si no transmitixen, passen d'una forma sosa, Sí. per definir d'una forma clara. No pots deixar... Ara, si tu t'encares a la gent i tu somrius i dones 4 baixes a l'aire, la gent es volca sense. Exacte. Sí. I ho estem passant bé, esta nit, i la gent que està a casa també. De veres que en sou moltíssims els que esteu parlant y no me narro todos, pero mira, Blanca diu que impresionante, me encantaría estar allí algún año compartiendo toda la emoción, escuchando la mítica marcha mora de Chimo. Rocío diu, saludar desde Alcoi a los mudéjares, que está ansiosa per veure la capitanía i ella que és mudèjar en Alcoi, un saludo y un abrazo muy fuerte. Rocío, anem a veure d'ací no res perquè esta nit a les 10:30 veurem en directe la capitanía. Ramon, des de Turís, espectacular la capitanía. Diu Ferran, l'aire és que t'entra per les per tal de respirar, no pegar-te. Se'n diu vent. Has estat molt bé, Isi, has estat molt bé. Pili, esperem que no arribi Ontinyent la que està caient ara a l'olleria. De moment està... Propet està. Està passant a prop, però està passant de llarg. I Ramon diu que soc de la comparsa dels Miraors, que és una de les més importants. Així que bé, també des de l'olleria, bones festes a Ontinyent i que ha caigut una bona trona. Es diu Carmina i Daniel diu que a la barraca d'Aigües Vives està caient la de Déu, tempesta elèctrica
impressionant. Ens estic contant en directe els espectadors i Juan Carlos de Gallanes es diu: esteu tenint molta sort en Ontinyent perquè les ratxes de vent són molt fortes a Gallanes i mireu el cel, està clar en aquests moments. Està clar. Així és. Ja s'han anat els núvols, s'han escampat. Què us pareix? Això sí que és sort, Pep? Bueno, Amparo Moya nos dice: enhorabuena a todos los cristianos, la capitanía espectacular, el traje divino y la sonrisa que tiene, que toda alegría. Y la carroza, bueno, que le agrada tota a esta chica, Amparo Moya. Y Regina Insa, que ya hemos escrito en otras ocasiones, està atenta. Diu: el cabo de la primera esquadra és Ricardo Úbeda Insa. M'imagino que parlava dels Almogàvers. Molt bé, ara és el moment d'acomiadar, i de veres que ha sigut un plaer, Pepe Bas, fester des de l'any 1961, ontinyentí, i que te'n vas en esta IFES ara. Te vas a vestir. Sí, ara anem a pegar un mosset de Xina rapidet i a posar-nos el traje i a estar a punt per quan arranque el capità de moros. Molt bé, saluda'ns ara quan passes per la càmera. Saluda'ns ara quan passes per la càmera. Sí. Vaig de cap d'esquadra en un esquadra. O sigui que intentaré que em toqui per així. Pep, per molts anys, vivint la festa. Molt agraït per la vostra invitació, per compartir un rato de festa amb vosaltres. Molt bé, vinga, que ve l'ambaixador, o sigui que tenim moltes ganes de continuar la festa. Gràcies, Pep. María José, quédate en mi quan donem la benvinguda als Asturs. Asturs, una comparsa de l'any 83. Exacte, també és una comparsa prou jove en la festa moro-cristiana i bueno, pues, també és una comparsa ja que està pràcticament en la recta final de l'esta entrada cristiana, que estem gaudint de la festa i bueno, pues, a 5 moments ja tindrem aquesta ambaixada dels arquers que bueno, pues, m'imagino que també hi ha moltíssima il·lusió i mirant al cel es diran almenys que acabem. Ai, no, mira, de moment ja està. Sí, de moment està acabant l'entrada i la podem acabar bé. Ho tenia molt clar i ens ho ha dit. Mireu com està lluint este cap d'esquadra. Són els Asturs, una comparsa que també retroba amb la festa com tots vosaltres que s'acompanyeu. Anem a escoltar la música que els acompanya, que, com us comentava, és la unió musical d'Aielo de Malferit, que interpreten Asturs, d'Ontinyent, i El guardià, de Saúl Gómez, i Creu Victòria, de Carlos Ferri. Anem a escoltar. Ja baixen els Asturs i ara és el moment, María José, de saludar a més convidats a mans de la festa ontinyentins i que en aquest cas s'incorpora per a explicar-nos, per a interpretar-nos el que passarà, atenció, en els pròxims minuts amb aquesta gran ambaixada dels arquers que tancarà aquesta entrada cristiana que estem vivint des de les 6 de la vesprada. Així és. Volia puntualitzar que el cap d'esquadra que estem veient és un franciscà d'ací d'Ontinyent, dels pares franciscans, i va ser pregoner també de la nostra festa, o sigui que ha estat molt integrat en la festa. Molt bé, s'ha integrat. Darrere els mariners, son pare era mariner. Molt bé, et pareix, com comentava, si saludem al nostre següent convidat, i la veritat és que porta molt temps en la festa, amb 6 anys ja així, en els croats, en els cruzados. Ell és Valen Bataller, bona nit, com estàs? Benvingut. Molt bé, que t'ho saps tot, fil per randa de l'ambaixada que anem a viure. Com és, un titular? En este cas,
va tot al voltant del tractat d'Almizra. I així ja vegem la primera torre, la torre d'Ali Bufat, que era una torre de la muralla defensiva de València, on el rei Jaume I va plantar el penó de la conquesta. Això és un episodi un poc romàntic d'aquella història. Els aragonesos van substituir la bandera musulmana per el penó de la conquesta i el rei va baixar del cavall, va plorar i va besar la terra que acabaven de conquistar. Tot això ho veurem en moviment, tot i que ja este pergamí, esta frase que havíem escrit en esta torre que obri l'ambaixada cristiana dels arquers, ja ens dona una pista del que tu ens estaves comentant. Tu, per cert, Valen, eres dissenyador, has sigut dissenyador, eres dissenyador gràfic i has dissenyat el cartell de les festes, que no és una feina fàcil, això, perquè sempre, quan fas un cartell de festes en qualsevol poble, sempre això és molt comentat. I de sobte, tot el poble és crític d'art, no? Així no és. Sí, és complicat. És un treball primer d'investigació i després de buscar la inspiració per fer alguna cosa distinta a lo que s'ha oferit fins a aquest moment. M'estan comentant que hem de connectar amb Empar Oltra, amb els nostres ulls al carrer. Empar, on et trobes en aquests moments? Bona nit de nou, ens hem vingut així al principi de Daniel Gil per a veure més de prop aquesta ambaixada dels arquers que comença ja a desfilar per Daniel Gil, i el que hem vist nosaltres he de dir que té molt bona pinta, i és que si val la pena estos 2 anys d'espera, ja ha valgut la pena veure aquesta capitania, i ara l'ambaixada no va deixar-nos indiferents, així que prepareu-se, no val ni alçar el cul de la caïra perquè ve l'ambaixada arquera i promet molt. Empar, i el públic com el tenim ahí en l'inici de l'avinguda Daniel Gil? Bé, després li ho preguntem a Empar, vos estem escoltant a vosaltres a través de les xarxes socials. Gabriel diu que a Cocentaina també vent i pluja, que també està plovent a Cocentaina. Així que, de veres, que estem agraïts, perquè així no està passant el mateix. Txelo diu, enhorabona, Ontinyent, toca disfrutar. I més gent, Paula, que està encantada també, que s'està veient en aquests moments, moltíssima gent, la veritat, Maria José, que estan seguint-nos en aquesta retransmissió. Així és, i la majoria de la gent està dient això, la gent que és d'ací de les comarques veïnes, que està ploguent, i així, de moment, pareix que no. Vaig a fer-vos una pregunta de trivial, Valen i Maria José, ens ho diu Camsin, que participa molt en els programes de festes, és un plaer saludar. Diu, m'agradaria saber si l'entrada d'Ontinyent hi ha un ordre de desfilada per als comparses, siga per antiguitat o si hi ha roda o com funciona. Entenc que la comparsa del capità és el primer. Doneu vosaltres la resposta, però és així. Exacte, roda. Roda. Sí. Roda. L'ambaixada l'any següent serà capitania. L'ambaixada ha passat a l'últim lloc, però en els altres actes participen el número 6. O sigui que el que passa que ha passat el dia de l'entrada al final per a que la gent siga i no es vagi al públic. Clar. N'hi ha més mostres. Sí, clar, per a tindre 2 parts importants, com es fa en altres poblacions, al principi i al final. Ivan t'està esperant, diu, als mudèjars, així que disfruteu, estem disfrutant-ho. I Matías diu, espectacular desfilada, amb colorit i molta imaginació. En res, festes divis. Valen, escolta, tu vas començar els 6 anys en els croats, en els cruzados, i als 16 vas deixar la festa i després et vas tornar a incorporar, però això sí, en una altra fila, en els arquers. En els arquers, precisament. Sí, he estat eixint en els arquers fins a l'any abans de la pandèmia, per circumstàncies familiars. Però estic totalment vinculat a ells en moltíssimes coses i col·labore en el que faci falta. Clar, han sigut uns anys complicats, Valen. Això ho hem viscut en totes les festes. Jo penso que la festa de moros i cristians és molt més que desfilar, és treballar també des de dins, és col·laborar preparant dissenys, és treballar
col·laborant en els mitjans de comunicació, moltes coses. I tens ganes de tornar a eixir? Sí, per supost, arribarà el moment. Vull puntualitzar una... Ets emocionat, Valent? Sí, estic emocionat. Crec que enguany tens el cuquet de... Sí, el tinc. He estat dinant en ells i m'ha costat soltar-los per vindre. Sí, no? Te veig emocionat, però els vas a veure, mira, en primeríssima fila, en la televisió. Afortunadament, que també és un treball importantíssim. Correcte, sí. Donar a entendre tota la gent que estàs a casa l'espectacle que anem a veure. Ferran, abans hem dudat si era l'ambaixador, que diem que no era possible. I un amic que està veient la televisió nos diu, bueno, enhorabuena, no es el embajador, es Chimo, el de los piensos, que se parecen mucho, ya está clar. Os diga que ja tenim perquè tenen un doble, es pareixen moltíssim, és veritat. Pues ja està clar que l'embajador té un doble. Té un doble? Sí. Entonces pot passar... La mateixa cara i la mateixa constitució. En la vida, trobar una persona igual. Sí. Això diu, una persona semblant. És que es pareix, aquesta persona. Però del mateix poble és difícil, eh? Del mateix poble. Potser són bessons, si no ho saben. Igual. Però mira, aquesta oient mos ha aclarit. Molt bé. Els arquers tenen el privilegi d'ostentar aquesta ambaixada cristiana que tanca un espectacle amb músiques que anem a escoltar durant els pròxims minuts i una comparsa que va ser fundada en 1968, també molta història, moltíssima història, que per cert que inicialment no tenien esta vestimenta. No, la vestimenta inicial era el més paregut, si heu vist pel·lícules de Robin Hood, doncs era de fet el coneixien per Robin Hood, els arquers tenien molt d'èxit entre els xiquets perquè estaven de moda aquestes pel·lícules i al llarg dels anys ha anat evolucionant la vestimenta fins a arribar a esta, que la tenim des del 2005 i que era el que més s'apropava a el que podrien ser els ballesters del rei Jaume I. D'eixa època. Per favor, deixeu-me que escoltem a la banda Unió Musical de Confrides, d'Aitana, que estan sonant així de bé. Esquadra Torre de Marfil i estava Miguel Urbe com a cap d'esquadra. Tocant Tabal i Saragüells de Mario Roig i Ma Isabel de Francisco Valor. En aquest espectacle on els ballets ja n'hem vist un abans del ballet Masters, que ara representa el tractat d'Almisrà. Els ballets n'hi ha dos molt importants en este poble, en esta ciutat, òpera i Masters, i seu és aquest espectacle que també volem veure de prop i que vosaltres disfruteu des de casa. Així tenim el ballet Masters fent unes evolucions magnífiques en esculls de guerreres, representant d'alguna manera el tractat que firmen el rei de Valencià i el rei Jaume I. Fan un gran esforç les ballarines perquè només no estan ballant a Ontinyent, sinó que tota la setmana, totes les vacacions estan ballant en diferents pobles. Entonces fan un gran esforç, la veritat és que sí. Sí, perquè la nostra festa està per tot arreu i la dels Moros i Cristians viu la seva temporada alta. Exacte. Ara en estiu, en tants i tants pobles. Ara no sabria dir-vos, però és que són molts els pobles que celebren la seva festa en estiu, entre els mesos de juliol, d'agost, de setembre, Benigànim, Aielo... Exacte, Aielo ja s'ha celebrat. Daimús en juliol, Belreguard crec que en setembre, Cocentaina en agost també. Benigànim sempre coincideix algun dia en les festes d'ací. No sé si serà de mala entrada, però normalment coincideix. I després també l'Olleria, que són el setembre. L'Olleria, sí, són els 3 mesos on es concentren les festes de moros i cristians d'este poble. Mireu aquestes ballarines guerreres
representant d'aquest tractat d'Almiserà, i rebent els aplaudiments d'un públic que ja ha tornat a les seues tribunes després d'este xicotet esglai, d'esta xicoteta tempesta, que, com us he comentat abans, ha sigut molt millor del que podria haver sigut. Sí, afortunadament estem lliurant-se de milagre. Estan respectant-nos prou, però també s'ho mereixem, perquè, clar, després de 1098 dies, jo crec que com a mínim que l'oratge es respecte, no? Pues sí. Molt bé. Al Ballet Masters, al grup de percussió i dolçanes La Colla d'Ontinyent, amb una obra de Paco Valor, Immortal. Sempre el Ballet Masters sorprenem-nos en unes evolucions amb molta imaginació. Estem veient com fan com una tortuga militar de protecció. Com s'ho fan per a superar-se any rere any? Els ballets, però tant, els dissenyadors també de tratges i la gent que composa aquest espectacle. Sí, és espectacular. Disfrutant amb este cavall batedor que també baixa i puja d'esta vinguda Daniel Gil d'esta forma i amb la seva complicació també, ja sabeu, de portar un cavall a ser cap batedor també és un tema que s'assaja moltíssim perquè tot estiga segur i en ordre en el carrer. I l'esquadra que estem veient és l'esquadra de Rodrigo Lisana. Este cavall batedor que obri pas a l'esquadra de Ballesters i que a les ordres de Rodrigo Lisana entra el dia de Pentecostés a la ciutat de Xàtiva després de 5 mesos de setge. I és una de les primeres conseqüències de la firma del tractat. Xàtiva passa a formar part del Regne de València. Correcte. És el que estem vivint ara. I ahí tenim a Jorge Campos fent de cap d'esquadra, que va ser capità dels mariners en l'any 2010. Així que... I Gonzalo Tormo, un gran genet. I la meva companya en part anem a acabar de disfrutar d'esta esquadra que està amb la tribuna d'autoritats i entre el públic i a mi en part quan puguem connectem en ella, m'ho digueu companys, perquè vull saber com ha tornat la il·lusió, l'alegria i els aplaudiments al públic en qüestió de minuts. Acompanyant a l'esquadra Rodrigo de Lisana. Voldria comentar que els dissenys i el concepte del disseny de tota la vestimenta i dels elements que estem veient
són obra de Juan Angla i Rafa Arcos, que tenen una empresa dedicada al disseny fester, que es diu Ariana. Bé, tu que has viscut de prop la creació d'esta ambaixada, com ha sigut el procés, com heu viscut este paró obligat de la festa durant els El paró al principi últims anys? Va ser molt dur per tots, especialment per a l'ambaixador i el banderer. La veritat és que després han anat passant el temps i ells tenien que mirar cap avant, cap amunt, n'hi havia que superar-se, n'hi havia que passar els moments durs per a que arribara este moment tan desitjat que tenim avui davant. I ahí tenim a la favorita, representant a la infanta Violant d'Aragó, la filla del rei Jaume I. Ella és Laia Francès, filla de Joserra, l'ambaixador dels arquers, que el passat dilluns, curiosament, va guanyar el concurs infantil de caps d'esquadra. Aixina és, va ser la guanyadora. Ella és la guanyadora? Sí, ella és la guanyadora, sí. Vegem en la vestimenta, es reflexen també els colors del traje de gala dels arquers. En general, tota la vestimenta està conjuntada en estos dos colors dels arquers i en els colors groc i roig del penó de la conquesta. Presentant la infanta Violant d'Aragó, com has dit, que també té molta importància en altres festes com les festes fundacionals de Castelló, les festes de la Madalena, on és una figura molt important i que és protagonista durant les festes de Castelló. Ahí la tenim a la favorita i a la cap d'esquadra. Ho té tot, aquesta xiqueta, per a triomfar en el món de la festa. Ho porten en la sang. Són d'una família de molta raigramber festera. Molt bé, vosaltres com esteu vivint este moment tan especial que estem vivint a Ontinyent? Feia 3 anys que no fèiem MIC Onti 22 per a fer-nos arribar les vostres emocions, com sa Carina, que diu que des de Bocairent, amb tronades i relàmpagos. Felices fiestas a tota la gent d'Ontinyent i a tocar disfrutar de la fiesta. Saludos a punta, diu. Moltes gràcies per saludar-nos i per viure al nostre costat la gran festa. Quan són les 9:03, vos recorde que esta nit a les 10:30, al voltant de les 10:30, heu de connectar amb nosaltres en directe perquè viurem la gran entrada mora, Maria José, encapçalada pels mudèjars. M'imagino que Alberto ja estarà preparat i n'hi ha, com han dit, moltíssima expectació i segur que és una gran capitania com ha sigut la de Reis, dels llauradors. El que tenim ara és l'esquadra de doncelles, Infant Violant, i també tenim al carrer, als nostres ulls, en Paroltra, que està entre la tribuna d'autoritats i les tribunes del públic anònim. Jo vull saber com estan vivint aquest moment a les 9 de la nit, quan ja ha escampat els núvols, quan sembla que el perill ja està lluny de la pluja i del vent i que sembla que ha tornat l'alegria, no?, en part, a les tribunes. Conta'ns. Així és, les tribunes s'han començat a plenar de nou i així pareix que no vaig a passar res perquè ja ho estic dient tota la vesprada, però és real que tinguem ganes de gaudir de la festa. A veure, aquestes persones, d'on són? Pues de Zaragoza, pero vivo en Tenerife. ¿Ya has venido aquí a ver las fiestas de moros y cristianos? Porque ella Cuéntame. Ella es mi novia y es de aquí de Ontinyent. O sea, que esto es un zaragozano enamorado de una ontiñentina y que está descubriendo, no será la primera vez que ves las fiestas. ¿Qué va? Llevo ya muchos años viniendo. Tenéis cara de enamorados de mucho tiempo. Sí. De mucho. Contan tú como ontiñentina com esteu vivint. Bueno, y también tu pareja com esteu vivint una entrada com aquesta. Molt bé. Estàvem preocupats un poc per l'horatge, però està aguantant, així que en ganes de festes després del Covid. En part, escolta, ella està sí a les festes d'Ontinyent, sí, però ella anirà a les festes del Pilar pròximament, de Saragossa. Él viene aquí a Ontinyent. ¿Tú aniràs també a les del Pilar? Bueno, sí, si es presenta, sí. Ui, si es presenta, no ho té molt clar. No ho té molt clar. Jo crec que esta és ontinyentina també del Socarral de dir així mos quedem i el campament l'establim així en Ontinyent. I tu ja pots fer Tenerife o Zaragoza, però Ontinyent va primer, ¿eso no? Sí. Bueno, y como zaragozano, ¿cómo ves esta entrada? ¿Te gusta? Sí, la verdad es que es un espectáculo que es digno de ver y no me canso de venir año a año y disfrutar de él.
una pregunta que estamos haciendo a toda la gente del público. Entre marcha mora y marcha cristiana, ¿con qué nos quedamos? Yo suelo quedarme con la mora. Mira. ¿Y tú cómo entiendes? Con la mora, pero bueno, la cristiana es especial también, però la música i el desfile de la mora és especial també. Molt bé, perquè és que la gent estava sent molt diplomàtica, però ells s'han mullat i han dit la mora. Claro, és que durant tota la vesprada han estat dient-nos que tant la marxa mora com la cristiana. Vosaltres sou els primers que s'heu de cantar per la mora. Bé, parella, moltes gràcies per atendre'ns i per molts anys de veure l'entratxo. Molt bé, Empar. Gràcies per aquestes paraules d'eixa ontiñentina emparellada amb un saragossà que viu a Tenerife, que hem revessat. Pues sí, Però que bé, mira, és que al final la festa ens unís, no? Allà on estiguem. I Ferran, si parles en algun cap d'esquadra, diu, sí, la marxa mora està molt bé, però l'Astral diuen que també és excepcional. I Valen, pot dir-lo, no? Valen, conta'ns. L'Astral diuen que, bueno, per a fer de cap d'esquadra... Complicat, no? És molt difícil. Molt la difícil. veritat és que tens que dedicar-li molt de temps. I n'hi ha que atrevir-se, també. N'hi ha que tindre molt d'atreviment per rodar un astral. I precisament en els arquers no és el primer any en què s'ha aconseguit el premi de guanyar el concurs de caps d'esquadra. Portem uns quants anys en els que els xiquets de la comparsa estan creant un bon futur de caps d'esquadra. Mireu quin art també té este cavall, per cert, destacar que així a les festes d'Ontinyent hi ha un equip de veterinaris que estan velant en tot moment pel benestar dels animals, la seguretat, la salut, jo crec que cal dir-ho. I ells tenim els cavalls majestuosos que vaig sempre estar vinguda Daniel Gil i tants que esteu en tants racons del món, com Maria Linares, diu gràcies a punt espectacular l'entrada cristiana, un amos àrab des de Milwaukee, United States. Salutacions a la meva esquadra Kaftan i a l'esquadra Yamir dels Taifes. Avant Ontinyent. Escolta, és que dona gust veure que estan a milers de quilòmetres i que estan seguint la seva festa des de casa. De veres que sí. Vosaltres tenim també en el Facebook de la televisió comarcal Núria, que diu, enhorabuena la comparsa Llauraors, un espectáculo de capitanía. José María Josefa Sánchez, como añoro las fiestas, me gustan mucho, un saludo de Valencia. Y María Linares Cambra, espectacular entrada cristiana. Humos Àrab desde Milwaukee, Estados Unidos. Sí, estan saludant Amparo, diu, molt bona capitania, la música, els balls, el vestuari, sobretot la capitania espectacular i elegantíssima. I Maria Àngels diu, enhorabona a tot el poble d'Ontinyent per part de l'associació Santa Marta de Moros i Cristians de la Vila Joiosa. Salutacions també als pobles germans. Ja sí tenim els protagonistes. Ja sí tenim els protagonistes, Valen. A Juan Cucart. De la teva comparsa. Presenta'ls com toca. Força. Ells són Juan Cucart i José Refrancés. Són gent que porta molts anys en la comparsa. Són molt festers. Els dos són caps d'esquadra molt bons. Tenen una il·lusió molt gran. De fet, este migdia jo es dia a ells, avui es sentireu incòmodes de no estar a peu de carrera agarrant un astral o una llança. Tenen moltíssima il·lusió. Com ho estan vivint? Com s'ho imaginaven? Pues estan molt emocionats, estan vivint-ho d'una manera brutal, perquè els arquers són una comparsa menuda. De fet, de totes les esquadres que heu vist, no n'hi ha cap que hagi eixit una penya sencera. En cada esquadra que heu vist n'hi havia gent de diferents penyes. Sou 96 membres. Correcte. Tinc entès. Sou 96 membres. Ahir tenim a l'escolta del capità, de l'ambaixador i el banderer. Me s'ha eixit el del capità perquè estava veient a Rafa Cucart, que va ser l'últim capità dels arquers. L'últim capità dels arquers, clar, l'any 2019 ho vam viure en directe també així. Saludem a Carlos, que diu que a Beniarbeig estem amb l'ofrena a Sant Roc i ara mateix plou fort amb vent i granís. Disfruteu dels moros i cristians d'Ontinyent. Són els missatges que s'arriben arreu de tota la nostra terra, de les nostres comarques, que estan vivint les inclemències de l'oratge que acomiada este estiu tan estrany que hem viscut. Però està respectant a Ontinyent. Així de moment el que plou és confeti. O de confeti. Una imatge magnífica de l'ambaixador i el banderer en una carrossa que representa l'escut de la comparsa, el logotip de la comparsa
i als peus d'ells tenen els escuts heràldics de cada un dels dos. I no sé si ho veurem en les càmeres, però al costat de la carrossa cadascun d'ells porta la manta que portaven els seus pares, sí que el veiem ahir en aquesta imatge. En el cas de Juan Cucart, manta de llauradors, i en el cas de José Ra Francés, la manta dels contrabandistes. Són les mantes que trenen els seus pares a festers. Un homenatge als seus arrels festers. Quina preciositat. Ahí estan els seus arrels festers. Molt bé, i estem veient-los com estan disfrutant d'aquest moment mirant al cel, i jo imagino que també segurament recordant-se de molts que ja no estan i que s'han fet que visquen la festa, com estem veient en aquestes imatges. I l'escut de la Corona d'Aragó. Tinc entès que en l'últim trau de l'entrada d'un any en el que no esteu celebrant l'ambaixada, la banda oficial sempre toca la vostra peça, els Arquers d'Ontinyent. És tradició per a vosaltres? Sí, normalment sempre o bé a l'eixida o bé al finalitzar, això es decideix cada any, s'interpreta aquesta obra. Ahí estan l'ambaixador i el banderer, José Ramón Francés i Juan Cucart. Han estat esperant molt de temps per lluir els seus vestits i treure tot el seu art en aquesta ambaixada que posa punt i final a l'entrada cristiana. Una de les coses més bones que tenim a este poble és que passa tot molt ràpid, perquè és que hem començat a les 6 de la vesprada i són les 9 i quart estem arribant i realment és que... Perquè és un espectacle. Entonces, pues, passa ràpid per això mateix, perquè és un espectacle. Molt bé, ja hi tenim el seu seguici. Estem en la recta final, amb tanta gent que està al costat. Imagina que, clar, no només de la comparsa, sinó més gent pròxima que vol unir-se a la festa en aquest moment, en aquesta entrada cristiana que estem vivint des d'Ontinyent. Valen, escolta, i tu com a fester de la comparsa, conta'ns com ho estàs vivint tu des d'ací, des de l'altre costat de la pantalla. Moltíssima il·lusió i el confesse que en algo d'enveja. M'agradaria estar al costat desfilant d'algun d'ells. Molt bé, nosaltres hem d'enviar una salutació especial als espectadors que s'estan veient des de Punt Mèdia i vos vull dir una cosa, que us espere a partir de les 10:30 aproximadament per viure la gran entrada Mora, que promet ser espectacular. Ara, de moment, a vosaltres vos deixem amb els nostres companys d'informatius amb tota l'actualitat i nosaltres continuem pel web de Punt Mèdia. Ens veiem d'aquí uns moments. Bona nit, fins les 10:30. Ciao. Bona nit, són les 9:14, estem vivint la recta final de l'entrada cristiana amb els arquers en la seva entrada triomfal. Ho estem vivint en directe, benvinguts als que vos afegiu al web de puntmedia.es. També salutació a tot el món que s'està veient des de les televisions comarcals de la nostra terra, de nord a sud, en sou molts. I estem amb Maria José i en Valen, dos ontinyentins que ens estan ajudant a entendre tot el que està passant. Valen, satisfet després de veure la teva ambaixada? Pues sí, molt satisfet de veure
primera, que la pluja ens ha respectat i segon, que està tot així conforme a les previsions. La veritat és que està sent una entrada molt lluïdora i espectacular, la veritat és que sí. I la banda agrupació musical d'Ontinyent, descent de saludar, els templaris del Ball estan tocant. Dime, María José, abans de finalizar esta entrada, pues dir también que María José Rever, digo, qué emoción poder ver la entrada desde Nápoles. Soy de Ontinyent, vivo aquí, gracias por darme esta oportunidad. Ui, qui poguera estar en Nàpoles també. Qui poguera, sí. Escolta, que bé, Nàpoles. La veritat és que, si recapitulem, són tants llocs del món. De tot el món, sí. Que estem encantats de veure que estigueu al nostre costat disfrutant d'esta entrada, que continua, que també és una de les característiques d'esta gran festa ontinyentina, que ho fem tot seguit. Tenim un paronet, res, és que no ens dona temps. Pegar un mosset ràpid. I tornar a començar. Això és ser pràctics. Correcte. També, tot seguit, i a més perquè les nits d'estiu també és cert que conviden a viure les dues entrades seguides, com fan en tants pobles, no? Comencem a mitja vesprada i continuem ja per la nit fins ben entrada la matinada. Això sí, en l'hora que acabem, això no vos ho puc dir perquè això sí que és un misteri. Ja veurem, ja veurem. Molt bé, l'abanderat i l'ambaixador satisfets, imponent, Imponent, sí. La bandera i xacua. I pagats perquè porten als seus peus, als seus amics, als seus fills. En el cas de Juan Cucar porta els seus fills davant. Tota la gent, no?, que els vol. Aquesta gent que ha estat al costat d'ells estos anys. Sí, en aquesta esquadra està la gent emblemàtica de la comparsa, com va ser el president, el primer toro d'honor d'enguany. Mireu, quina imatge que ens estan regalant els nostres companys d'aquest equip, d'aquest equip de la televisió comarcal, que format per 30 persones. Nosaltres estem així contant tot, però n'hi ha 30 persones darrere perquè vosaltres disfruteu d'esta festa. Així que això ho hem de destacar també, i m'encanta aquesta imatge, la d'ells obrint-se pas davant del públic. Encara es queda un poc de recorregut. Quants metres queden més o menys fins a arribar al final? Acabem ja perquè hem traient la plaça. Estem veient com acompanya aquesta càmera al final del que ha sigut aquesta entrada cristiana així en Ontinyent, enguany. Ganes com en totes les poblacions, tenien moltes ganes de festa. Sí. María José, tu n'has viscut moltes, davant dels micròfons. Sí, moltes. Unes quantes. Sí. Que és una gran experta de la festa ontinyentina. Bueno, sí. Per lo menos coneix a la gent. Pues, abans de que s'acabi este programa te vaig a fer preguntes a veure perquè, clar, sent d'Ontinyent has de ser diplomàtica, no? Però de totes les files cristianes, alguna predilecció? Els mariners. Els mariners, mira, molt bé, no has dubtat, molt bé. Sí, perquè a més els mariners a mi sempre m'han tratat molt bé. Sí? Un any me'n van donar una insígnia també, de plata, em van convidar a participar en el contrabando, o sigui, que els mariners, per a mi, que ho saben tots, els mariners. Molt bé. I això que veiem és l'últim dels ballets que acompanyen esta ambaixada. Sí, és un ballet que representa la revolta de la Vall de Gallinera. Sí, es diuen que han passat uns anys de convivència pacífica, però hi ha un capdil musulmà a la zona del comtat que trencarà aquesta tranquil·litat. És Al-Azraq. Aquest ballet representa una de les revoltes musulmanes més pròximes a la nostra terra, la de la Vall de la Gallinera. Trajes molt colorit, I aquesta imatge que estem veient és de la gent que se'n va a agarrar un mosset, menjar un mosset, agarrar forces, que la nit és llarga, que les festes d'Ontinyent són llargues, que avui estem vivint tot en directe en televisió, però que encara ens queden dies de festa. Ho comentarem esta nit, si vols, María José. Sí, perquè tindrem temps, perquè la nit és llarga. és més llarga. La nit és llarga. Ho irem junts, María José Tornero, d'ací uns momentets, val? Si pareix, estaré superencantat.
Valent, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Ara com es presenta la nit? Tranquil·leta. Tranquil·leta, sí. Sopar i vindre a veure la capitania. Que bé. I veure tota l'entramora, si és possible. Que no és poc, que no és poc. N'hi ha que aguantar, n'hi ha que aguantar. Espero que les pròximes festes estigues més... Estàs implicat en la festa, però que estigues dins d'ella. Jo la seguisc al 100%. Sí, pot ser. Després n'hi ha que aguantar fins al final per veure estar l'Ambaixa Mora. Ahí està. I nosaltres estarem amb vosaltres des de les diferents televisions, en Apunt Mèdia, en la televisió comarcal i a través de les xarxes i del nostre web. Esteu convidats tots a partir de les 10:30 a viure la gran entrada Mora des d'Ontinyent. Bona nit i fins ara.